participació a la Magna Calibratio de Badalona com a projecte col·laboratiu en xarxa Aracne i Fila s'ha enriquit amb una nova proposta. Així com l'any passat només participaven amb els Ludi, Romani, i acompanyàvem en els jocs als nens visitants, nens i nenes visitants, enguany hem fet la nostra escola. Una escola dividida en les tres etapes educatives romanes, el ludus literarius, el ludus grammaticus i el ludus rhetoricus. I encara, a més, una segona novetat ha estat el fet d'ampliar més instituts com a participants del projecte. A més del l'Institut Isaac Albéniz, de Badalona, de l'Institut Cristòfol Ferrer de Premià de Mar, i hem afegit a les escoles vedunes de Gràcia, que també han col·laborat amb nosaltres. Aquí teniu el Senator Romanus, que és la capital dels tripulants del vaixell Lluís. I estem encantats de l'experiència. És que és fantàstic. Aue baetulonis domini dominaeque pueripulaeque. Mi nomen Silvia est, atque escola discipula sum. Silvia, io non intellego. Com que no? No m'enteneu? Que no som a Baètolo? Ah, és veritat, que aquesta gent parla en un llatí molt estrany. Bé, provaré de fer-me entendre així com pugui. La segona diferència o ampliació d'aquest any ha estat el fet d'incorporar una mica de dramatització per introduir o per explicar el lloc on ens trobem al públic. I per tant, hi ha hagut alumnes que s'han animat a explicar al públic com és l'educació romana i fins i tot a representar un petit fragment de com haurien ser unes classes del rètor fent l'exercici de la controvèrsia. No sé, l'únic que ha fet ara mateix ha posat el divorci express, sí, potser està molt bé, però hi ha milions d'aturats a Espanya ara mateix. Bé, això encara no s'ha pogut solucionar. Però és el més important, no? Estem en crisi i la crisi tampoc ha pogut solucionar algunes coses, però igualment està intentant millorar-ho dia rere dia. Fem una controvèrsia sobre la situació política en aquests moments, perquè hi ha els discursos que fan els polítics, perquè normalment no discuteixen clarament i acaben amb una idea en comú, sinó cadascú defensa les seves idees sense pensar en si és bona o dolenta. Llavors nosaltres intentem fer veure a la gent també aquestes trampes que fan, que s'anomenen fal·làcies, que tant s'utilitzaven abans com ara. Doncs m'ha agradat molt participar a la Magna aquest any també i repetir, i continuaré repetint totes les vegades que pugui perquè està molt bé i l'ambient és molt bo i es viu una mica més, et pots fer una idea de com vivien abans. Què t'ha semblat aquesta experiència de participar en la Magna Calibratio com a discípulus minor? És una experiència agradable, tenir a tots els nens davant i veure les seves cares contentes, com estan molt atents i molt agradable. Perquè quin curs fas? Primer d'ESO. Primer d'ESO, per això en quin curs, a quin ludus romà estaries? En el Grammaticus. En el ludus Grammaticus. Sí. Hairete, som els ludus Grammaticus i aquí us ensenyarem a escriure en grec. En l'època romana els alumnes eren d'entre 11 a 16 anys i utilitzàvem les tauletes de cera per ensenyar les grafies del món hel·lènic. Amb això escrivíem i després per fer tàbula rasa calentàvem aquesta part de la paleta amb una espelma i xafàvem perquè se n'anés la forma de la lletra del que haguéssim escrit.
Valete, Baituloni, Domini, atque dominaque, pueri puelabne, mi nomen Julia est, atque escola discipula sum. Doncs per mi, estar a la Magna Celebratio ha estat una experiència molt interessant i molt divertida, ja que he pogut veure com es pot apropar el món clàssic a la gent, que aparentment sembla que sigui un món molt distant i que no obtingui res en comú amb nosaltres, però veure que la gent es pot sentir identificada i que pot entendre-li que s'interessa és una experiència molt gratificant i trobo que val molt la pena estar aquí i repetir-ho tantes vegades com faci falta. Era aquella anomenada Ludus Literarius, on els nens d'uns 7 a 12 anys anaven a aprendre a escriure i llegir llatí i a comptar, el que anomenaríem scrivere, legere, contare. Jo ho recordo com una etapa molt pesada, i és que el meu mestre, el Ludi Magister, ho basava tot en la repetició, la imitació, i era molt pesat. I a més, de tant en quant utilitzava algun càstig físic. A vosaltres no us peguen a l'escola? Maria Rosa en dic jo, però mireu la A com la posen, perquè no té acento de A, això. Perquè és grec, Maria Rosa. La A, n'hi ha 3 aquí. I mira quina d'això que han posat. I li ha agradat l'experiència d'escriure en grec? Tot. Sí, li ha agradat molt, l'ha disfrutat? A més, el que m'agrada molt d'aquest passeig que estic fent és que totes les persones, la majoria, sou professores i quan parleu sabeu el que dieu, perquè heu estudiat i ara esteu per ensenyar a les vostres alumnes. És molt maco. Us agraïm molt que estigueu participant en aquesta festa romana aquí a Badalona. Doncs plorimas gràcies, Maria Rosa. A tu. Es diu Brutus. Tu quoque filimi? Ego walde amo. Fidelis homo sum. A la romana porto aquí! La domina també. Família romana al complet. Valete, Baitoloni, Domini, Dominaque. Pueri, puera, puela. Uy, te da cuenta.